Bé, després de que la setmana passada, per problemes tècnics, no vam poder emetre el muntatge audiovisual que havíem preparat conjuntament amb el Cineclub Adler, avui recuperem una obra de teatre que fa molt de temps que li demanava a un dels autors, un dels actors, que en fessin la segona part. Però bueno, com que encara no la fan, la segona part, hem pogut recuperar i ho agraïm molt als germans Bertran, en Marc en aquest cas, que ens ha cedit Lloret Mon Amour, una obra de teatre que es va estrenar per Sant Romà de l'any 2005 i que parodiava els nostres costums i les nostres tradicions, inclús els polítics que hi havia en aquella època. Per tant, només podem agrair-li que ens hagi cedit l'obra de teatre i que la puguem gaudir tots aquí en el YouTube. Vinga, ens veiem aviat. Molt bones. L'espectacle que esteu a punt de veure, Lloret Mon Amour, és un espectacle que es va estrenar per Sant Romà l'any 2005. Ja ha plogut una mica. Es va estrenar a la sala Pales Atenea de l'Hotel Guitar i després es van fer alguns bolos més al mític Casal de l'Obrera. És una comèdia sobre Lloret de Mar on fem sàtira de les nostres tradicions, la nostra gent, la política local i tot el que se'ns va ocórrer en aquell moment. Recordo que vam riure molt durant el procés d'aquest espectacle i espero que en aquests temps que ens toca viure doncs alegrar una mica a la gent que recordi aquest espectacle que ja té uns anyets. El que veureu és un muntatge televisiu de l'espectacle, és a dir, és un passe que van fer sense públic en el qual s'hi van afegir els àudios de les reaccions del públic en el dia de l'estrena. I res més, que la disfruteu molt i a cuidar-se tothom. L'almorratxa com un atxa, que no és fatxa, perfumada i passejada entre la tarda i vesprada, d'un minuer en processó. Esmicolada, rebutja, esberlada en la pedrada, ser d'un moro desposada per cristiana devoció. Diumenge 24 de juliol, 7:32 de la tarda, plaça de la Vila.
L'almogatge! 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 A les autoritats! A les autoritats! L'almogatge a les autoritats! A les autoritats! Que no, que val 30 euros! L'aigua! L'aigua! Només l'aigua! Oh! Oh! L'aigua als peus! Als peus! L'aigua als peus! Ara has de trencar l'almogatge. Trenca l'almogatge! La tradició diu que has de trencar l'almogatge! Que no, que val 30 euros! Clink, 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 clink. ¡Ya está! El motivo de mi aparición es mostrarles cómo será el futuro de su baile de
qué falta de poesía, qué poca moralidad. Deben evitar que esto suceda haciendo uso de la fuerza si fuera menester, para que su baile de plaza pueda terminar siempre con el respeto que exigen los cánones tradicionales y de la moralidad. Per la vila de Lloret és el dia 24 del juliol ardorós, una festa assenyalada. Quan ix del mar l'astre rei, entre núvols d'or i nacre, quina gatzara es remou per tots els carrers i places, desensunyant el veïnat les sorolloses passades. El temple parroquial ha fet camp molta gentada, que surt ja la professor a entrillejar les campanes i amb gonfalons i estendards s'encaminen envers la platja, on embarquen els romeus en les naus aparellades. De bon aire tot remant, mar endins van allunyant-se fins descobrir allà al lluny, esguardant a la muntanya com blanquíssim colomar la Mare de Déu de Gràcia. Són moments solemnials, els vaixells han fet parada, els mariners alcen rems i els clergues canten la salve, fent les orquestres sentir mar enllà notes pausades, prec que s'encela amorós, sorgit del fondo de l'ànima. Tan bon punt fineix el cant de la solemne pregària, del temple en direcció les naus emprenen volada, com missatgeres gentils, esbar de gavines blanques. La sorra és plena de gent que a contemplar la baralla ha pervingut de bell jorn, de vidreres, tossa i blanes. De començar el torneig, pres la senyal han donada i al ressonar d'instruments volen les naus a flor d'aigua fins que el públic inquiet aplaudeix, crida i aclama el nom de la que ha tocat la sorra abans que les altres. Dissabte 23 de juliol, plaça de la Vila, 10 de la nit. Benvinguts un any més aquí a la plaça de l'Ajuntament de Lloret de Mar, on se celebrarà, com ja és tradicional, el sorteig de la regata de Samorra a Morra, que dictaminarà les boies que han d'ocupar els 2 llaguts que competiran aquest any. Recordem que una plaga de meduses gegants s'ha empassat la majoria d'embarcacions i aquest any només participaran les tripulacions de Santa Mandarina i de Sant Rocat. A més, aquest any l'Ajuntament i la Confraria de Santa Mandarina han tingut l'original idea de guarnir els nostres bocadors amb vestits d'època per tal de donar-li un caire més festiu i alegre a la jornada. Veiem com alguns dels bocadors ens mostren amb orgull la seva nova vestimenta. Home, tu! És necessari això? Hosti, quina vergonya, que a mi em coneixen, Que jo demà treballo, collons! Hosti, quina pena!
Doncs sense més dilacions anem a procedir al sorteig i per tant demanarem als bugadors que s'acostin. Que surti, si us plau, el bugador de Santa Mandarina. I que surti ara també el bugador de Sant Rucat. Doncs endavant, procedim amb el sorteig. Necessitarem una mà innocent. Vostè mateix, el de Santa Mandarina, tregui una papereta. Moltes gràcies. Doncs màxima atenció perquè Santa Mandarina li ha correspost al carril 1. Quina sort, senyores i senyors, el carril 1. Per 23è any consecutiu els ha tocat el carril 1. Doncs veiem ara quin carril li toca a la tripulació de Sant Rucat. Necessitarem un altre mà innocent. Vostè mateix, el d'abans, el de Santa Mandarina, si em vol fer el favor. Gràcies. Doncs atenció perquè a Sant Rucat li ha tocat el carril 327. Home, tu! Això és a tocar de Mallorca, collons! Cada any igual! Hòstia, quina merda! No han estat massa afortunats els bugadors de Sant Rucat, però així és la sort i nosaltres no podem fer-hi res. Diumenge 24 de juliol, al cantó de llevant de Fanals, 8 del matí. Doncs ja ho tenim tot a punt per donar inici a aquesta apassionant cursa que és el Samorra a Morra. Demanem doncs als bugadors que vagin a buscar els seus llaguts i es col·loquin a la posició de sortida. Bé, com ja saben, la tradició ordena que la regata s'iniciï quan finalitzen les notes de la salve, aquest moment sagrat que tothom respecta amb pulcritud màxima alçant els rems. Recordem que és un moment de gran emoció pels lloretencs i que qualsevol acte de no compliment d'aquestes normes seria molt mal vist per les autoritats. Escoltem, doncs, els cors de la salve i un cop finalitzada gaudim un any més del Samorra a Morra.
sense incidents. I el millor de tot és que sempre acaba guanyant un equip lloretenc. Volem ara interrompre aquest emotiu moment per fer un homenatge als pocs homes de mar lloretencs que encara queden avui, pescadors que han de treballar tant a l'estiu com a l'hivern, tant si fa calma com tempesta, tant si plou com si neva, llops que s'endinsen mar enllà per tornar amb les xarxes plenes o per no tornar. Per a ells, aquest homenatge. Pel mar de la vida navego temps pel mar de la vida ple de tempestats. M'encalcen les ones i els forts vendavals, sentint a tota hora l'abisme udolant. Ma pobra barqueta prou tem naufragar. Pel mar de la vida navego temps sirenes traïdores fent oir sons cants, dolçament atrauen vers ells mon braç. Més àngel bellíssim tinc sempre al costat, qui amb amor m'allunya de perills i enganys. Ses ales nevades de veles me fan i m'acobrisseren contra els temporals. Voguem, barca meva, voguem per la mar sens por a les onades i els monstres gegants. La platja volguda prou s'obrirà enllà, entre mar a perles i illots de coral. Un dijous qualsevol de final de mes. Sala de plens de l'Ajuntament de Lloret de Mar. 9:30 de la nit. Lloretencs, lloretenques, què hi ha que fer a Lloret de Mar? Què hi ha que fer? Lloret de Mar és terra d'acollida. És lloretenc tothom qui viu, qui treballa i especialment qui inverteix a Lloret de Mar. A Lloret de Mar hi ha que fer moltes coses. A Lloret de Mar hi ha que construir moltes coses seguint la línia iniciada ja per anteriors governs. Hi ha que construir i renovar. L'últim projecte que hi ha que aprovar és l'aprovació de la llicència del nou aeroport. Volem construir un aeroport. Aquest aeroport aniria exactament a la platja de Sa Caleta. Asfaltaríem la part del mar, per la banda de mar, del tram que va de Sa Caleta a la platja de Sa Canyelles i allà construiríem una fantàstica pitxa d'aterratge. Lloret de Mar, grans horitzons. Recordo amb llàgrimes als ulls aquella anècdota, aquella visita del president, de l'expresident de la Generalitat, aquí, a Lloret de Mar. Aquella anècdota que demostra quant de grans són els nostres horitzons.
escolti bé, cara. Alcalde, que aquell noi no tens, que no acertes. Ho diu Blanes. Blanes és un barri molt maco de Lloret de Mar. Un barri molt maco de Lloret de Mar. Sud-est de Lloret de Mar. Blanes, sud-est de Lloret de Mar. Vostè és de Blanes, i té aquelles llumentes, aquella vida, no va, molta vida. Bé, i aquella roca que se'ls està caient a trossos, vostè és lloretenc. És lloretenc, que no diu, que treballa, Lloretenques, amb gran emoció recordo aquestes anècdotes i se'm posa la pell de gallina. Sense més dilacions, donem pas a la portaveu de l'oposició, la cap del grup dels socialistes. Endavant, sisplau. Gràcies, senyor alcalde. En tant que nosaltres pensem que aquest alcalde ens ha estat enganyant, a partir d'ara, senyores i senyors, direm no. S'ha acabat. No ens enganyi més, senyor alcalde. Prou de mentides, prou. Conseqüentment, tangiblement, consecutivament, realment i bàsicament, això és molt significatiu. I és molt significatiu que realment això sigui significatiu. Miri, senyor alcalde, a partir d'ara direm no. I per què? Direm no. I per què? Ho direm bàsicament per tocar els collons. Sí, senyor alcalde, sí. Un per un, tots dos, ben tocadets, tots dos. Pim, pam, pum, senyor alcalde. No ens enganyi més. Prou, s'ha acabat. I realment això és molt significatiu. I bàsicament també. Sí, senyores i senyors, sí, poden estar-ne totalment segurs, sí. I ara, sense més preàmbuls, no em toca res més que donar pas a la portaveu i cap de llista dels verds ara en la Constitució. I això sí que realment és molt significatiu. Gràcies, senyor alcalde. Gràcies, senyor alcalde. Miri, senyor alcalde, jo voldria traslladar-li unes queixes que m'han traslladat els veïns del meu barri al carrer Sant Baldiri on t'he vist jo. Miri, senyor alcalde, són dues queixes. La primera d'elles és la següent. Allà al carrer Sant Baldiri on jo vivia, resulta que hi havia un arbre que tenia 17 branques. I ara resulta que s'ha trencat una branca. De manera que a l'arbre només li queden 15 branques. A més, casualment, aquesta branca feia ombra al balcó de casa meva. I ara, clar, com que s'ha trencat la branca, ja no tinc ombra al balcó de casa meva. La meva pregunta seria: quant de temps haurem d'esperar perquè vinguin a enganxar la branca? Bé, aquesta seria la primera de les qüestions. La segona de les qüestions li dic ara mateix. Un moment, sisplau, que ara no trobo els papers. Ara he perdut els papers, com els immigrants que fan cua a l'Ajuntament. Bé, és igual, ho diré de memòria. Miri, senyor alcalde, la segona queixa és una queixa que m'han traslladat els veïns del meu barri allà al carrer Sant Baldiri on t'he vist jo. Miri, senyor alcalde, allà al carrer Sant Baldiri on t'he vist jo hi havia un arbre que tenia 17 branques. I ara resulta que s'ha trencat una branca. De manera que a l'arbre només li queden 15 branques. A més, casualment, aquesta branca feia ombra al balcó de casa meva i ara, esclar, com que s'ha trencat la branca,
Ja no tinc ombra al balcó de casa meva. La meva pregunta seria, senyor alcalde, quant de temps haurem d'esperar perquè vinguin a enganxar la branca? Gràcies, senyor alcalde. Res més. Bé. Lloretencs i lloretenques. Nosaltres treballem el dia a dia en solucionar aquestes i d'altres qüestions que afecten el nostre municipi. Miri, nosaltres des del nostre grup... Gràcies, Quim Cots, gràcies. Nosaltres, des del nostre grup, treballem el dia a dia per millorar aquestes i altres qüestions que ens afecten a tots els lloretencs. Lloret de Mar és terra d'acollida. És lloretenc tothom qui viu, qui treballa i especialment qui inverteix a Lloret de Mar. Mirin, nosaltres no deixarem mai de treballar per Lloret de Mar. Collons de morts, que collonera! Lloretenques, a Lloret de Mar hi ha que fer moltes coses. Visca Lloret de Mar! Déu-n'hi do, per aquest paperillos que hi ha darrere de taula, collons! Dissabte 6 d'agost, plaça de la Vila, 11 de la nit. La cobla salvatana interpreta la Santa Espina i el senyor Isern Aliguer i Sarsenedes, lloretenc enamorat de la seva terra, s'afegeix amb emoció a la rotllana.
11:02. Apareix per la plaça John Sugarman, Gil, hooligan seguidor del Liverpool. El senyor Sugarman mostra gran interès per la sardana catalana. Liverpool! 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 Isern Aliguer i Cercenades fou condemnat i empresonat per aquest fet i morí al cap de poc temps per la pena d'estar allunyat del seu lloret. Els lloretencs no saben si considerar el senyor Isern un criminal o un heroi, un assassí o un màrtir. Membres destacats del Xino-Xano han demanat la beatificació immediata ja. Isern Aliguer i Cercenedes, descansi en pau. Per sort, no tot el turisme que ens visita és igual. Molta jovenalla ve a Lloret per disfrutar d'unes agradables vacances. De dia fan platja i de nit Lloret de Mar és un dels paradisos per ballar i lligar. Veiem, doncs, les tàctiques que utilitzen alguns mascles per conquistar les femelles. Perquè es fixin en tu, cal destacar, i el ball ens ofereix grans possibilitats per aconseguir els nostres propòsits. Veiem, doncs, un jove lloretenc en acció. S'obre la veda, el lloretenc comú surt a la caça de la guiri. Bé, si els astres estan alineats i la força ens acompanya, la cosa pot acabar de la millor manera possible.
anochecer, el conejo lloretense sale a la caza acechando a su presa, que ingenuamente se dedica a comer sin imaginarse ni por un momento lo que le deparará la oscuridad de la noche. Obsérvese con qué precisión el conejo lloretense se aproxima a su presa sin que ésta advierta el peligro que le acecha. El conejo lloretense se acerca sigilosamente por la retaguardia de la coneja y se prepara para el ataque final. Con un rápido movimiento, el conejo lloretense se lanza sobre su presa y se inicia el fugaz acto cópulo conejil. Obsérvese con detalle la cara de placer de la coneja en este preciso instante de amor. El acto cópulo del conejo lloretense durará unos pocos segundos y terminará repentinamente con el éxtasis final del mismo y la satisfacción de haber cumplido con su deber. No puede ser. El azar ha hecho que nos encontremos a uno de los guiris más internacionales que habitan nuestros bosques. El mejor aventurero del momento, el hombre de los documentales más increíbles, el hombre del zoo de Australia, caracterizado hoy con un original disfraz de John Wayne. Wow, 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 wow. It's incredible. It's marvelous. It's fantastic. Today, the serpent, it's an incredible and beautiful animal, but it's very dangerous too. It is kind of a nation in the plants, the first now to reach the mouth of the king, and fuck it up, resist into the kitchen, and the glass is on the table. Alright, now I put this animal in my mouth. Hey children, don't try it in your house. Okay, let's go. Come on, beautiful serpent. Come on, put in my mouth. Oh, fucking animal! Oh, shit! Oh, the fucking you fucking motherfucker, serpent of shit! You fucking man! You fucking, the fucking animal! Now the serpent, it's sleeping. Shh. Don't worry. Let's go to the bed, my little serpent. No problem. All right, it doesn't matter. Now the typical macho lloretense. Let's go to the caceria. Please, music. Era un caçador que anava a bosc enllà cercant perdius, conills al port per poder-los tirar. Oidà, oidà, alegre és la cacera pel verd bosc i el camp juliu, pel bosc i el camp juliu. Ell porta un gros sarró damunt d'un blanc cavall i amunt i avall se mou volant per la quietud dels camps. Oidà, oidà, alegre és la cacera pel verd bosc i el camp juliu, pel bosc i el camp juliu. Quan tenen el sarró s'allunya pel verd camp i omplint la nit de crits i cants retorna vers la llar. Oidà, oidà, alegre és la cacera pel verd bosc i el camp juliu, pel bosc i el camp juliu. Oidà. Cercant perdius, conills al port per poder-los tirar. Oidà, oidà, alegre és la cacera pel verd bosc i el camp juliu, pel bosc i el camp juliu. Sé o no sé.
Aquesta és la qüestió. Som la gent de teatre el millor que hi ha en l'univers? Ho som o no ho som? Aquesta és la qüestió. Sens cap dubte, ho som. Com fars d'Alexandria il·luminem culturalment les nostres ciutats. Què serien els demés sense nosaltres? Pols en l'univers. Ens sentim la reserva espiritual d'Occident. De totes les pedres precioses, som el diamant. I d'això, els que fem teatre, en tenim consciència. Consciència clara de ser éssers superiors. I és que hem nascut amb el do de la interpretació i això ho donen els déus. I el que ho té, i el que no ho té enveja la nostra claror. El poble estén la mà cap a nosaltres, però no ens pot abastar. Hi ha dies, però, que ens sentim magnànims, com avui. I des d'aquest pedestal on l'Olimp ens ha posat, baixarem uns graons per donar-vos un tastet del nostre art. Tampoc massa. Per què no ens entendríeu? No cal que us poseu drets, però sí que rebem amb el respecte que cal a dos artistes paradigmàtics de l'art de la dramatúrgia. Dos d'aquests déus sublims es disposen a aterrar a Lloret de Mar. S'acosten. La seva llum comença a encegar-nos. Ja són aquí. Ja són aquí. Fem un salt en el temps. Ens trobem en la inauguració del nou teatre lloretenc, d'aquí a uns anys. Esperem que no gaires. 22:30 de la nit. La companyia lloretenca Teatre de la Ceba ens ofereix una adaptació moderna de la coneguda obra La filla del mar d'Àngel Guimerà, en un espectacle que fusiona la dansa contemporània i el ballet clàssic. Veiem-ne el fragment final. Filla del mar, vine'm a veure que tinc fred. El meu amor per a tu és tan gran que no puc viure un dia més sense tu. Vine, filla del mar, vine, et necessito. Surt, filla del mar, surt. Surt, filla del mar, surt. Filla del mar, surt. No, tu no! Tu no! Tu no, fora! No! Oh, onada del mar, tu encara no! Oh, ara sí! Què veig a l'horitzó? Una onada que s'atansa cap a mi, símbol del terrible destí que m'espera. Surt, onada del mar, surt! I vine a impregnar els meus peus nus amb la teva escuma. Surt, onada del mar! Onada del mar, surt, ara sí! Onada! Onada! Oh, onada! Onada que travesses l'horitzó! Onada poderosa que lentament et transformes en Maragassa! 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 Transforma't en Maragassa! Oh, Maragassa poderosa que te'n vas mar enllà! Símbol del terrible destí que m'espera! Oh, què veig? Una tempesta ve. Oh, s'atansa al final. Oh, veig el vent que surt de Garbí. Oh, vent de Garbí. De llevant no, de Garbí. Oh, vent de Garbí, que llisques entre la meva cabellera rossa. Oh, vent de Garbí poderós, que em traspasses el teu poder i em dones la força per tirar endavant. Oh, i veig com ara et transformes en gavina voladora. Oh, gavina voladora. Oh, gavina voladora, que te'n vas. I ara sí, símbol del terrible destí que s'ha d'esdevenir. No puc més. Oh, filla del mar, el meu amor per a tu és tan gran que serà per sempre o no serà. Agafaré aquesta daga i acabaré amb la meva vida i després amb la seva. O al revés. Agafaré eixa daga
i acabarem aquest terrible destí. Surt, filla del mar, surt! Vine-me a veure que tinc fred. Oh, filla del mar, el meu amor per tu és tan gran que serà etern, o no serà. Adéu, visca l'amor. Oh, filla del mar, m'has volgut ajudar en aquest tràmit tan dur. More't, filla del mar, que ara vinc jo. More't, more't, more't. Oh, filla del mar, more't. I adéu, món cruel, ara vaig... More't, collons, more't! Ara vinc jo. Adéu, món cruel. Oh, ferit de mort al mig del cor. More't! Oh, adéu, món cruel. Adéu, units per sempre. El nostre amor que em moris, et dic, cony! Oh, adéu, món cruel. Ja ho faig bé. More't! Mama, more't! Marc Gentil de la Marina, musa d'en Josep Carner, seu per a Santa Cristina, llum blanca de Verdaguer. Ets Lloret, vila encisera del nostre músic moner i també capdavantera recordant qui no va ser afortunat com volia i en retrobar el seu braser la teva pau compartia reprenent xarxa i esquer. Si la dona marinera és foc de fertilitat, tu, Lloret, ets primavera del meu cor encadenat per l'arrel que em mena i guia, mentre l'onar del costat m'acarona i diu bon dia com un jove enamorat. Lloret de Mar, poble de pintors i escriptors, cantants i poetes, compositors i actors. Lloret, mon amor. En un poble d'artistes com aquest se li ha de donar una oportunitat. És per això que hem decidit realitzar aquí el nou càsting d'Operació Triunfo. No volem deixar passar l'oportunitat de trobar un diamant en brut dels que de ben segur corren per aquí. Festes de Sant Romà del 2005. Telecinco retransmet en directe el càsting d'Operació Triunfo des del Gran Palace de Lloret de Mar. 10 de la nit. Quiero dar la bienvenida a todos los candidatos, desearos a todos mucha suerte y pediros por favor que cuando entréis antes de la actuación nos deis vuestro nombre y número. Ah, y no hace falta que nos digáis que estáis muy nerviosos, ya lo sabemos. Adelante, por favor, que entre el primer candidato. He dicho que adelante, por favor, que salga el primer candidato. Hola. Es que estoy muy nervioso y... Bueno, mi número es Javier Torrelavega y mi nombre es el 4313. ¿Me se oye? ¿Empiezo ya? ¿Ya puedo? Ya puedes irte, Javier. Ya puedes irte. Hola, yo también estoy muy nervioso. Me llamo Tete Costa, vengo de aquí de las playas de la parroquia y mi número es el 527. Adelante, Tete. Bueno, la canción que voy a tocar es una canción muy bonita que he compuesto yo cuando vamos con el splay allá a la montaña y es una canción que tiene unas notas muy bonitas que empiezan con un la pero que luego va avanzando hacia Adelante, Tete. Quiero cantarle a las montañas y a los valles. Quiero cantarle al mundo desde aquí.
Tete, cántale al mundo desde un poquito más atrás. Quiero cantarle a las montañas y a los valles. Quiero cantarle al mundo desde aquí. Tete. Más atrás. ¿Más atrás? Pero es que el micro me queda un poco lejos. Tete, da igual. Pero que es que aquí no me da la luz. Da igual. Quiero cantarle a las montañas y a los valles. Quiero cantarle al mundo desde aquí. Y más allá. Más allá, Tete, más allá. Más allá. Quiero cantarle a las montañas. Tete. ¿Ves la puerta? Sí. Detrás de la puerta. Quiero cantarle a las montañas. ¡Tete! ¡Ciérrame la puerta! Ahí se te oye de maravilla. El siguiente, por favor. Hola, yo soy Teddy. Y bueno, no estoy nada nervioso porque estoy acostumbrado a grandes movidas como esta. Vols unes entradetes, guapa? Vols que et doni unes copetes, reina? Voy allá, Empiezo. Wanna to get together. I wanna say, I wanna play, I wanna taste, cause it's got to fix. Bueno, supongo que he pasado a la siguiente ronda, ¿no? Ya me llamaréis. Tío, es increíble, no me lo puedo creer, joder. Bueno, me llamo David Requena para servirte a ti de apoyo. Estoy tope nervioso, colega. Joder, antes de nada, Nina, déjame que te lo agradezca, joder, sobre todo mi madre que me estará viendo. Esto es increíble, mamá. A mi padre, a mi abuela, joder, que también me ayudó cuando era pequeño, joder, a mi abuelo, a mi tía, a mi tío, al fontanero que vino el otro día a una cosa, a la señora de la cuarta fila que no para de reírse, joder, a mi perra, a su perra. Adelante, a la David, madre de nada. mi- David, adelante. Enchúfamela. Noches enteras sin poder dormir, buscando razones para no entender de todo lo que te di. Pero nunca en la vida pude imaginar que hubiera en el mundo tanta soledad. ¿De qué me sirve llorar? Mira lo que hago. Herida en el alma una vez más por ti, creía que el destino lo podía cambiar y todo se me va. Muy bien, está bien, David, suficiente, está bien. Nina, he pasado a la siguiente ronda. Pasas a la siguiente ronda. Gracias, Lina. Gracias, mamá. Gracias, papá. Esto es increíble. Gracias a mi hermana, a mi hermano, a mi tía, a mi tío, a mi perro, a su perra, a la señora de la cuarta fila, al fontanero, a la prima de un vecino mío que está buenísima, a mi perro, a mi perra, De nada, a su David. perra, a Gracias. su puta madre. De nada, David, de nada.
El siguiente, por favor. Hola, buenas. Bueno, mi nombre es Javier Ramón, de aquí del Ayuntamiento, del Departamento del Área de Comercio. La verdad es que, vamos, que tenemos un montón de trabajo, de verdad. Bueno, nosotros estamos con el rally, con la Fira Medieval... Con el rally y con la Fira Medieval. Y bueno, empiezo ya, ¿no? ¿Voy? Javier. Que te has equivocado. ¿En qué paso? No, Javier, no te has equivocado de paso, te has equivocado de casting. Esto es un casting de Operación Triunfo, ¿sabes? Cantar y estas cosas. Para bailar, el casting de Oupa Dance es en Vidreras. Qué vergüenza. Perdón. Es que soy más despistado. Javier. El micrófono me lo dejas en su sitio. Hola, bueno, me llamo Isidor Llorca, ahora toco la guitarra y bueno, tengo muchas esperanzas puestas en este concurso. Y bueno, he hecho una canción que la he compuesto yo y bueno, esto que por favor, que tengo mucha ilusión para seguir adelante. Muy bien, Isidor. Mi número es 333. Empiezo, ¿eh? Isidor. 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 ¿Qué? Se te ha acabado el tiempo. ¿Y he pasado a la eliminatoria? No. ¿Y ahora qué hago? Pues te vas, Isidor, te vas. Isidor. La salida, al fondo, a la derecha. El siguiente, por favor. Hola. Hola, dígame su nombre, por favor. Sí, mi nombre es Teixidó, Kim Teixidó. Perdón, ¿me puede repetir su nombre, por favor? Teixidó, Kim Teixidó. Sí, me informan desde la dirección que está usted expulsado de la academia. Pero si aún no he dicho nada. No, me dicen que sí que ha dicho, que sí que ha dicho. Lo siento, son órdenes de la dirección. ¿Órdenes de la dirección? Pues dígales a los de la dirección que les den por culo. Pues hasta aquí el casting. Agradeceros a todos vuestra participación, felicitar a los que habéis pasado y a los que no, pues a joderse. Muchas gracias y hasta el año que viene. Y Sí, atención, parece que hay una última actuación. Me informan que una pareja de políticos locales ha preparado una performance y desea realizar la prueba. Pues adelante, con ellos despedimos la conexión. Gracias y hasta siempre. Me llamo Crespo, Xavier Crespo. Y bueno,
Como comprenderán, también estoy un poco nervioso porque me han disfrazado de esta manera para hacer esta performance. Y claro, uno ya tiene una edad para tonterías. Bueno, me acabo de hacer una liposucción rápida en 5 minutos. Y nada, todo el mundo sabe que soy el número 1. Aquí les presento a la que ha organizado todo esto. Gràcies, senyor alcalde. En tant que m'ha tocat fer el paper masculí d'aquesta performance, i jo sóc la número 2. Així doncs, senyor alcalde, no ens enganyi més. N'estem farts. El tan por ser Vale, de la biblioteca... esto ya me lo ha dicho 3 veces. Un momento, por favor, que se me ha puesto aquí una cosa malamente. Ahora, enchúfamela, nen. Escúchame un momento, te tengo que decir unas cuantas palabras que me ha dado para ti. Primero de decirte que no puede venir, con él he estado hablando y pide tu perdón, porque se ha ilusionado con otro nuevo amor. Me ha dicho que lo siente y que no le guarde rencor. Háblale de mí, dile esas palabras, aunque porque me dejas sin ningún motivo, si no he hecho nada, que tanto le quiero, que por él me muero. Y dile dónde están todas las promesas y que a mí me decía que me prometía. Ya me he dado cuenta, todo era mentira. Se lleva mi vida, se lleva mi vida. Me ha dicho que te tenía cariño de verdad y que tuvo unos momentos que nunca olvidará, que eres cariñosa y su amistad tendrás, y dice que contigo la tristeza no encontró. Y quiere que comprendas que su máxima ilusión es vivir enamorado, ese sueño, esa pasión. Dile por favor que lo que le ha dado, que si es tan bonita o tan cariñosa para amarla tanto, yo todo le daba y él nunca me ha amado. Y quiero estar con él, tenerle a mi lado, y aunque sea un momento para yo pedirle un último beso, y con tu recuerdo viviré esperando, yo viviré esperando. No en dubteu pas gens ni mica. De tot el món, el millor és el triangle que feren Ceres, Pirene i Tritó i el qual varen acordar Catalunya batejar. El millor de Catalunya, ja hi podeu pujar de peus, és la costa que de l'Ebre ultrapassa el Cap de Creus, eixa cinta tan galana que es diu costa catalana. De la costa catalana, el bocí més encisè, per vell, per gall i per mascle, per festós i per auster,
és eix on la mar més blava juga i riu, la Costa Brava. I d'aquesta Costa Brava no n'ha vist el millor indret qui no ha baixat a Segulla i no ha apamat tot Lloret. Us parlo, doncs, amb el cor, en dir-vos això que us diré. Si jo no fos lloretenc, ho voldria ser. Lloret, mon amor.